Ser capaç de poder expressar l'alegria i emoció la història que sento en aquest moment. Però, en fi, representa un canvi amb la voluntat de formar els nostres estudiants. Amb molta simplicitat de tenir ens fa arribar la comprensió de tots aquests... més clar i elemental no ens abandonen. Quatre columnes plenes de significat i simbolisme. Sotmeses, per tant, a tantes altres interpretacions com persones. És un anunci de la universitat i res més. Adéu-siau. Aquestes columnes simbolitzen un munt de llibres posats un damunt de l'altre. Tot això ho ha estat. Una marca catalana, un signe universal, un punt de referència, amb un terreny que és el centre del país, que representa la inclusió d'intel·ligència, natura i identitat. Tot això ho ha fet en l'Alfaro i ho ha fet amb allò que tenen els grans artistes, que tenen els artistes genials, amb simplicitat.